Bona tarda a tothom. Senyor president del Centre de Lectura, delegat de Cultura del Govern de Catalunya Tarragona, regidora de Cultura, president de la Mútua Catalana, director del museu, representants del museu i diferents autoritats, senyores, senyors, reusenques i reusencs, que ens apleguem avui aquí per donar la inauguració d'aquesta exposició que és un segle i mig de cultura a Reus i Catalunya, la cultura que ha generat el Centre de Lectura. Per això té la paraula ara el seu president, en Xavier Filella. Bé, moltes gràcies, alcalde, gent que ens acompanyeu, tots socis, gent de la ciutat, gent del país. Bé, per Centre de Lectura avui és un dia important perquè tots sabem la trajectòria que ha anat recorrent al llarg dels anys, però també ens agradaria, a partir d'aquesta exposició, que es complementa amb una altra exposició que hi ha a la Sala Fortuny del Centre de Lectura, doncs no només el seu fons patrimonial que desconeixem, la seva biblioteca tan important, sinó també el que diu aquest segon títol de l'exposició, no? La cultura que ha generat el Centre de Lectura, perquè no només hi ha un edifici, no només hi ha patrimoni, no només hi ha llibres, no només hi ha fons, hi ha art i molts documents, sinó també s'ha generat des de la pròpia entitat molta activitat. Per recordar-ho així una mica cronològicament, moltes d'aquestes iniciatives culturals que han anat sorgint a partir d'aquest grup que es va crear el 1859 amb la voluntat d'alfabetitzar la població, ensenyar a llegir, doncs segurament ells no es podien pensar que al llarg dels anys d'aquesta entitat superés segurament moltes de les seves expectatives per les quals havia ser creat, no? Aquesta primera biblioteca de Catalunya del 1859 va donar peu a moltes activitats, com la revista del centre, una revista important, continuadora en 10 etapes posteriors a la de l'Eco del Centre de Lectura, que també va sortir de 1859 fins al 1898 en 5 èpoques, i la revista d'Ateneu, que també es va publicar en 1911. Actualment la revista la publiquem en format digital, com tots sabeu, no? També va donar peu el 1901 a la creació de la secció excursionista, una secció molt important per l'entitat, que és de les més antigues que coneixem i que sempre a través d'aquesta voluntat d'ensenyar i de fer excursionisme científic doncs va aplegar importants personalitats d'aquest camp. El 1905 va donar peu a crear el Teatre Bertrina, que ha donat molta sortida i moltes activitats, que es va renovar i ampliar el 97. També hi va haver una gran activitat coral des de 1869 fins al 1918, que va donar peu a la creació de l'actual Orfeó Reusenc, que molts coneixeu. Per tant, tot el moviment coral que hi havia al voltant també del Cor de Claver i de moltes activitats que hi havia van donar peu a la creació de l'Orfeó Reusenc. També es va produir el 1923 la primera emissió de ràdio a Reus, com sabeu, que va donar peu després a les emissores que tots coneixem, però la Associació Científica del Centre de Lectura en aquelles èpoques també era pionera en aquest aspecte i volia tirar endavant un projecte d'emetre ràdio des de Reus. Es va celebrar el primer congrés d'Ateneus el 1911, després se va tornar a celebrar el tercer congrés d'Ateneus el 1983, però aquí es va plegar tot el país, perquè el Centre de Lectura no només s'ha mirat l'aspecte local, que també, sinó també a tot el país, i per tant va ser un important congrés, el de 1911, en el qual hi van participar més de 60 ponències. També a partir de la compra de l'edifici que el Centre de Lectura va ocupar el 1896 en lloguer, i el 1916 el va comprar a Evarist Fàbregas, el nostre principal mecenes, es va tirar endavant una rehabilitació important de la casa, de la façana, de les sales, que va donar peu a una activitat molt reeixida fins a la Guerra Civil, com tots sabem, no? Des del 1921 fins al 36. El Centre de Lectura va bullir d'activitats, també moltes vinculades amb el món de l'art. Parlem aquí, trobarem Joaquim Mir, però també Ramon Casas, molts dels artistes de l'època doncs venien i es posaven al Centre de Lectura, perquè era un local, un espai de referència a nivell de tot el país. També el Centre de Lectura va donar peu i va ajudar a la creació del Museu de Reus el 1934, perquè el propi Centre de Lectura havia creat el seu museu el 1862. Amb l'Eduard Toda i altra gent que l'acompanyaven, doncs hi anaven guardant també moltes peces, i va donar peu que el 1934 es creés el Museu de Reus. Tots coneixeu que aquesta simbiosi entre l'Ajuntament i el Centre de Lectura sempre ha existit, i que, per exemple, la Galeria de Fills Il·lustres que disposa l'Ajuntament són peces que guardava el Centre de Lectura i va cedir el seu dia a l'Ajuntament, com moltes altres peces.
també va haver una important moguda amb el tema rosarista, primer van posar crisantems als anys 20 i 30, abans de la Guerra Civil, i a partir del 1948, ininterrompudament, vull dir que fa 70 anys, que ho celebrem la setmana vinent, doncs se va tirar endavant el concurs nacional d'exposició de roses. També a partir, després ja de l'època més fosca de la Guerra Civil, en la qual ens va caure la bomba a la biblioteca, que va matar la nostra bibliotecària, doncs la recuperació va ser molt complicada. En aquest cas el seu president, Enric Aguader, doncs va com a mínim salvar i tirar endavant moltes activitats. I també es van produir ja a partir del 1958-59 moltes activitats, per exemple els certàmens literaris, les flors naturals, el motiu del centenari del centre de lectura, es van crear els amics del teatre, el teatre de cambra, amb Bonaventura Vallespinosa va tirar endavant moltes activitats, es van fer els primers premis Reus de teatre, que van ser importants, i llavors ja passaríem a l'any 69, en el qual el centre de lectura té una part molt important amb aquesta la recuperació, la seva catalanització, perquè doncs, fins aleshores era molt complicat, però a partir del 69 molta gent que ho va tirar endavant va aconseguir doncs, defensar el que sempre ha estat el centre de lectura, una entitat defensora de la cultura i de la llengua catalana. També a partir de l'any 79 se va començar a editar totes les edicions del centre de lectura. Enguany ja vam presentar l'altre dia el número 141, en el qual també és una col·lecció important d'assaigs, que es complementa amb unes primeres llibres que es van fer de temàtiques artístiques, però en tot cas doncs, continua editant cada any de manera regular. També es va de bascaure, va ser molt important, encara continua sent pel centre de lectura, la seva programació d'art contemporani. Els anys 80 i 90 va ser un lloc de referència, després s'esperava que els organismes públics anessin agafant el relleu, però d'una certa manera doncs, això doncs, té entrades i sortides, però sí que la programació dels anys 80 i 90 i la que actualment mantenim és pel centre de lectura també una marca d'identitat important en la qual han passat moltíssims artistes i ha donat peu amb un fons d'art contemporani molt important. També amb aquest, a partir de la Guerra Civil, a partir de l'any 48 i dels anys posteriors, han tingut molt importància una mica el relleu, que quan parlem del centre de lectura, doncs d'aquesta visió inicial d'ensenyar a llegir, i s'ha tingut una especial dedicació amb el tema dels ensenyaments. No? Per tant, a partir de l'any 1948 ja es crea l'escola de dansa, una de les escoles amb més trajectòria i amb més tirada de la casa, i després se van anar a crear doncs, l'escola d'art, l'escola de música, que tots coneixem, l'escola de teatre, l'escola d'idiomes, encara impartim anglès i italià, i també des de l'any 2011 van incorporar l'escola d'escriptura. Per tant, penso que es continua una mica amb la voluntat d'aquelles primeres persones que quan van engegar el centre de lectura volien ensenyar, en aquest cas a la massa obrera, ara ens ensenyem en general. No? També dic que el centre de lectura, tots els principals intel·lectuals del país, de l'Estat, hi han estat, els artistes, molts literats, gent del món de la traducció, que sabeu que és important pel centre de lectura, i han impartit els seus coneixements durant aquest més d'un segle i mig d'història. La llista de personalitats del centre que han tingut abast nacional també seria molt llarga. Podríem parlar de William Mercader, que ho va iniciar, amb Pere Mata, amb Bertrina, amb Eduard Todel, Tomàs Lletget, Martí Folguera, Pere Cavaller, Josep Requesens i Mercader, Ricard Font de Rubinat, Josep Iglesias, Salvador Vilaseca, Joaquim Santa Susagna, Bonaventura Vallespirosa, Xavier Amorós, Ramon Amigó, Pere Anguera, Josep Morgades, Joaquim Vallafré. I també bueno, dic que actualment les seccions de la casa són molt actives, més actives que mai, i ja que disposem de la secció excursionista, la d'història, la llengua i literatura, les ciències socials, polítiques i econòmiques, la d'art, la de música, la d'educació i la de tecnologia, que són les que ara doncs, han agafat el relleu de proposar moltes activitats i anar generant més sinergies i més activitats. Enguany i els darrers anys estem mantenint 400 activitats, fruit d'aquesta voluntat de participar a molta gent. Tenim 800 alumnes matriculats, 260.000 llibres catalogats a la biblioteca, 800 obres d'art digitalitzades i estem tirant endavant un nou projecte també de biblioteca digital, en el qual tots els fons que no són físics, són de fotografies, fons sonors, se van incorporant en aquesta biblioteca digital. També celebrem molts congressos nacionals, internacionals i també som seu del campus extens de la Universitat Rovira i Virgili, que també ens aporta un altre espai de coneixement. Bé, la cultura que ha generat el centre de lectura doncs, ha anat augmentant d'una manera exponencial al llarg d'un segle i mig, i amb aquesta exposició que tots ens trobem podrem veure moltes d'aquestes cares, però segurament no totes, perquè compendiar-ho tot seria pràcticament inabastable. Necessitaríem molt més espai. En tindrem una mostra també al llibre catàleg que presentarem el 2 de juny, en el qual
entre 25 i 30 personalitats de diferents camps han parlat sobre aquesta evolució de la cultura que ha generat el Centre de Lectura, i serà una bona continuadora d'aquest llibre que en Pere Anguera va publicar l'any 75, que deia el Centre de Lectura una institució ciutadana. I cal agrair darrerament des del Centre de Lectura la implicació de tots els nostres associats, dels simpatitzants, dels reusencs, dels directius seccionals, els presidents que hem tingut, que avui ens acompanyen, la seva plantilla laboral, els col·laboradors, els ensenyants i els representants d'empreses, fundacions i institucions públiques que sempre hi han donat suport, per molts anys. Gràcies, president. Té la paraula ara el president de la Mútua Catalana. Gràcies, moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Jo voldria donar només unes breus paraules i una pinzellada de com una persona del territori, un ciutadà del camp, veu el Centre de Lectura. Jo que recordo quan vaig acabar, ja fa molts anys, l'any 68, vaig tornar a la meva ciutat, a Tarragona, recordo que en aquell moment un escriptor, Josep Anton Baixeres, vam visitar el Centre de Lectura, em va acompanyar i em va dir aquí, i vam tindre una entrevista amb el senyor Xavier Amorós, no sé si és present, però d'alguna manera jo vaig connectar aquella etapa fosca amb un lloc que emanava, era com un far, on tothom s'hi troba a gust, i quan tu arribes en allà te trobes com a casa. Aquesta és la sensació que jo vaig tindre. A partir d'aquell moment, amb una etapa, diguem-ne, laboral, en el qual hi va haver una simbiosi entre Redis i la Mútua Tarragona, en el qual fèiem coassegurances conjuntes, és a dir, anticipàvem el que a l'hora present té de ser i va camí d'una, diríem, d'una àrea metropolitana 2. Ho dic això perquè l'any passat vam fer un homenatge a persones que sota la protecció en aquell moment difícil d'un reusenc il·lustre, el senyor Roman Perpinyà Grau, un home jove amb empenta com l'Ernest Lluch, també desgraciadament traspassat, malauradament, es va iniciar unes converses a Salou, que eren unes converses sobre el camp. En aquell moment se desenvolupava un model que tenia com a base, per dir-ho d'alguna manera, el tema, diguem-ne, de la costa, el tema coster. Això va tindre lloc durant del 64 al 70, després no hi va haver financiació per poder continuar, però hi ha que dir que un il·lustre reusenc va posar el paraigües perquè les primeres ponències públiques que es van fer en català van ser gràcies a ell. Per tant, a partir de llavors ja va haver aquesta col·laboració en la qual nosaltres vam fer una fundació que estava connectada d'alguna manera a l'asseguradora. Després, per vicissituds de, diríem, de l'època i del moment i de lo que era el sector, es va anar reconvertint, i en el moment que nosaltres vam posar en marxa la fundació, el primer que vam fer va ser vindre a Reus i visitar el Centre de Lectura. I ens vam trobar amb un president que avui ja no hi és perquè és present, gràcies al Jordi Agràs, en el qual vam rebre totes aquelles sensacions que jo havia tingut al seu moment, es van posar de manifest. A partir de llavors, perquè anteriorment érem una fundació molt limitada, la compenetració, el treballar conjuntament, el buscar metes i objectius comuns, jo crec que ha sigut el denominador comú. Per tant, dins d'una sana enveja, la societat de Reus deu, crec que molt, molt, molt al Centre de Lectura. I els ciutadans que formem part del territori del camp, jo crec que tenim d'estar molt satisfets del Centre de Lectura.
per tots els presidents que hi han anat passant, que han anat deixant la seva impronta, per tot el que s'ha creat, el que s'ha fet, el que se fa, i no hi ha dubte que es farà. Per tant, moltes felicitats per molts anys i que això continuï sense fi. Gràcies. Perdoneu el lapsus que he fet abans, és evident que era Pau Font, quan fórem Ricard Font, com que estudiava amb mi, era el seu net, però parlàvem de Pau Font, que va ser president del Centre de Lectura i alcalde de la ciutat. Bé, gràcies per aquest aclariment. Té la paraula el delegat de Cultura del Govern de Catalunya a Tarragona, senyor Jordi Gras. Moltes gràcies, alcalde, president, autoritats, expresidents, consòcies i consòcies del centre. Alguns m'heu sentit a dir en actes com aquest que això de jugar a casa de vegades és difícil, però avui he de dir que, com tots sabeu, jugo doblement a casa. Això encara és més complicat i em fa i necessito agafar una certa perspectiva per felicitar-vos i agrair-vos en nom del Govern de Catalunya la feina que s'ha fet durant aquests més de 150 anys, la feina que es fa actualment i sobretot la feina que es farà amb aquells projectes que actualment s'estan coient a la casa, que és una casa que, com tots sabem, els que l'hem viscuda no para, i per tant doncs agrair-vos en nom del Govern tot això que heu aportat a la cultura, o que hem aportat, si m'ho permeteu, a la cultura nacional. I permeteu-me concretar-ho, és a dir, quan parlem del centre parlem d'una entitat que molts, o per molts, és la nostra segona casa, però aquest agraïment s'ha de concretar a les persones. És a dir, això no hauria estat possible si no hi hagués hagut, al llarg de tots aquests anys, si no hi hagués actualment, molta gent que, amb el seu compromís, amb la cultura, amb Reus, amb Catalunya, tradueix aquest compromís, aquesta voluntat, amb un treball incessant i fa que realment puguem tots plegats gaudir dels bons resultats que al llarg d'aquests 150 anys el centre ens ha donat. Abans parlava d'agafar perspectiva, deixeu-m'hi introduir una mica més. De vegades també cal que aquesta perspectiva hi sigui, és a dir, quan entrem al centre, com dic, estem a casa. Llavors, no sé si us ha passat a alguns, però quan entres a la sala d'allà i veus aquella fotografia del vestíbul o veus aquella fotografia de l'escala i veus aquelles peces que estem tan acostumats a veure-les com si fossin alguns dels objectes que tenim tots plegats a casa nostra, doncs en un espai diferent, fa que adquireixin una altra dimensió. Per tant, doncs, també vull felicitar els que heu fet possible aquesta exposició, perquè realment permetrà no tan sols reconèixer la feina que s'ha fet, la feina que, com dic, es fa i la feina que es farà, sinó, sobretot, el que també ens permet als socis de la casa és veure també tot aquest llegat que hem rebut o tot aquell llegat que hem anat generant i sobretot doncs, veure quina és la seva veritable dimensió. He agraït als socis, he agraït als treballadors, he agraït als directius, he agraït als presidents tot el que heu fet o hem fet per la casa, per la ciutat i per Catalunya, però deixeu-me també, com vaig fer el dia del sopar del 150 aniversari, agrair a les parelles i a les famílies de tots plegats, especialment doncs, dels que hem tingut alguna vegada alguna responsabilitat al centre, el fet que ens hagi permès doncs, compartir aquell temps que hauríem hagut de dedicar o hauríem pogut dedicar a la família, doncs, dedicant-lo a la casa i, per tant, a la ciutat i al país. Moltíssimes gràcies, felicitats, gaudim de l'exposició i gràcies sobretot pel que feu, però sobretot pel que farem tots plegats. Gràcies. El Centre de Lectura és una societat privada amb vocació de servei públic que des de la seva fundació l'any 1859 té com a finalitat el foment de la cultura en totes les seves manifestacions, conscients que els socis que l'única manera lògica, natural i per tant exclusiva de servir la cultura universal a Catalunya és servir la cultura catalana, esmerçant tots llurs esforços en aquesta finalitat. Article primer dels estatuts del centre. L'he volgut llegir perquè sintetitza aquests més de 150 anys de trajectòria de la primera entitat de la ciutat, amb una forta vocació de servei i cultural. I això ha estat en primer lloc gràcies als socis, que han anat mantenint
hem anat mantenint i hem anat vivint en aquesta casa que ara deia el president de la Mútua Catalana, que ens sentim com a nostra. Però també és gràcies a les juntes i als presidents, perquè cada un d'ells s'ha anat aportant en aquests anys de trajectòria el seu segell, les juntes, amb els socis, tots plegats han fet possible que tot aquest munt d'activitats que ha anat enumerant el president actual, en Xavier Filella, hagi estat possible. I això no és senzill. Això és també, com s'ha dit, fruit de molt de treball, de dedicació, de deixar d'invertir, no deixar, sinó invertir hores, aquelles que podien estar a casa, i el que fem és estar al centre fent activitats, des de les moltes activitats que sempre s'hi desenvolupen en favor també per la ciutat de Reus. Per tant, doncs, una felicitació i un agraïment a totes les persones que ho han fet possible. Aquesta entitat que és de referència a Catalunya, allà on vas, saben del centre de lectura. Allà on vas, et parlen del centre de lectura com aquella entitat, repeteixo, important en el país. Premi Nacional el 2013 de Cultura del Govern, anomenat per la Generalitat de Catalunya, en un acte solemne. Per tant, moltíssimes felicitats, però avui, en aquestes exposicions que podem veure aquí, en què també felicitar el comissari Massó de l'exposició del museu i també l'exposició que podem veure en el centre de lectura amb en Navais, que és el comissari, podem veure tot aquest patrimoni ric que té el centre i que té la ciutat en la cultura. 150 anys i que ho celebrem en l'any 2017 amb motiu també de la capital de la cultura catalana. Algun dia, nosaltres ja no hi serem, però algú recordarà que es van fer exposicions amb motiu de la capital de la cultura catalana aquell any 2017, com ara parlem d'aquell any 1859. Aquest és el gran tresor, el tresor de la història i el tresor de la memòria, perquè la memòria i història acaben igual, però comencen diferents, però mai s'ha d'oblidar. Aquest és el gran tresor dels reusencs i reusenques. Aquesta és la gran força que tenen les nostres entitats i la nostra gent. Per això, des de l'Ajuntament, una satisfacció avui amb tots vostès inaugurar aquesta exposició en aquest marc de la capital de la cultura catalana per reconèixer el treball fet per moltíssimes persones, però especialment per aquells que han anat al davant. Moltíssimes gràcies a tots que heu fet possible aquestes exposicions, comissaris, el president i a tots els que després també en el centre de lectura reviurem en la segona part d'aquesta inauguració d'aquests 150 anys d'activitats i de cultura a Reus. Moltíssimes gràcies i per molts més anys. Gràcies. I una altra pota que sempre passa de ser percebuda, però que és molt important, sobretot si s'han fixat a l'exposició al Museu de la Rabassa Santana, de la sala de la Rabassa Santana, s'han fixat que és molt atractiva, és una exposició molt visual. Doncs aquesta exposició, gràcies a la nostra feina, de, com deia, de l'equip humà, tant del museu com del centre de lectura, també els companys, el Sergi i el Marc, no sé on són ara, no els veig, d'OVNI, que ha fet la producció al disseny, que ja hem pogut comprovar que són uns grans professionals. Diré dues altres coses, no m'allargaré gaire, que avui no toca. Sempre s'ha dit que la identitat de Reus, o durant la història de Reus, dos dels nostres pilars que han arribat al nostre dia, quins són? La cultura, per un costat, i l'altre, el teixit associatiu, les entitats. Són dos actius que tenim a la nostra ciutat, cert o no? No entrem en aquest debat. Doncs jo crec que amb aquesta exposició, doble exposició, i tot aquest projecte que anem impulsant, jo crec que ho demostrem. És una prova que el Centre de Lectura, per exemple, és una entitat de les moltes de Reus que conjumina la cultura com un pilar de la identitat i l'entitat, i una entitat cultural. Més enllà de les parets i tot, important de les entitats que són. Com bé deia abans el Xavier, són les persones. Ara estem ben reunits, socis, amics, coneguts, etc. I és aquesta funció social que fa el Centre de Lectura. Amb l'exposició no hem volgut donar l'imatge de fer una història del centre de lectura. No hem volgut fer història. No sé si ha arribat, no sé si hem aconseguit el nostre objectiu. El que vam voler fer quan vam plantejar tot el projecte que l'hem anat desenvolupant és fer una història cultural del centre de lectura. Com ara deia, les entitats passen, unes desapareixen, surten de noves, o altres les persones, però l'important de les entitats, en aquest cas de les culturals, és la cultura que genera.
És la cultura. Està molt bé que hi hagi unes parets, que hi hagi una biblioteca, etc. Però si no es genera una cultura que arriba a la gent de la ciutat, del territori, més enllà, no té cap sentit. I és el que hem pogut expressar tant al Museu de la Nova Santana com aquí al mateix, mateix Centre de Lectura. I un altre incís, es parla molt d'aquesta exposició situa el Centre de Lectura a Reus i al territori. Jo crec que tenim, hem d'anar més enllà. Si no, fem-nos la pregunta, per què el Centre de Lectura tenim un fantàstic Santiago Rusiñol? Per què tenim dos jovins més? Per què tenim una biblioteca amb donatius, amb llibres de diferents llengües del món? Per què tenim un parc d'Argallo? Bàsicament per què? Perquè la cultura que s'ha generat des del Centre de Lectura i per extensió des de la ciutat, perquè parlar del centre és parlar de la ciutat, hem arribat al territori, a la ciutat naturalment, al territori, a les comarques del camp, a Catalunya i fins i tot més enllà. Pensa que als anys 20 i 30 la revista de Centre de Lectura va arribar fins i tot a Suècia, amb intercanvi amb universitat. Vull dir que això ens ha d'omplir d'orgull. I per acabar, que ja m'estic allargant una mica, dues reflexions. La primera, indiscutible que la cultura en aquests últims anys, amb la crisi econòmica, ha patit. Estem patint. La cultura està patint. Amb ella, amb el Centre de Lectura i qualsevol entitat. Amb aquesta exposició em diran, s'ha fet una mirada molt al passat. Rectifico. S'ha fet una mirada al passat, també al present i sobretot al futur. El possible, a la capacitat que tenim les persones a través d'entitats d'arribar més enllà i generar més cultura. Per això vull ser positiu i creure i fer-ho extensiu a tots vostès, que podem anar més enllà, podem superar tots aquests períodes tan difícils que estem vivint tant aquí a Reus com a nivell del país, a nivell internacional, i tirar endavant la cultura d'entitats com el Centre de Lectura. I per acabar, deixem dues afirmacions, no gaire tòpiques. Vull acabar amb dues frases. La primera, llarga vida al Centre de Lectura, als entitats de la ciutat de Reus. I la segona gran frase, llarga vida a la cultura a Reus, a Catalunya i a tot el món. Moltes gràcies.